Compromís inauguró el pasado sábado en Oropesa su nueva sede que se ubica en la calle Rondamar de la localidad. La apertura oficial del local contó con la asistencia de los diputados en les Corts, Enric Morera y Josep María Pañella, además de ediles de otros municipios como Castellón, Vila-real y la Alcora. Tanto Morera como Pañella resaltaron la cercanía que desde su formación trasladan en sus sedes con el objetivo de configurar un programa de cara a las próximas elecciones municipales. Són 40.000 persones les que s'han inscrit al llarg del país. Orpesa ha sigut una població molt important pel nombre de persones que s'han inscrit a les primàries. Això fa pensar que el missatge que s'està donant des del col·lectiu local del bloc Compromís d'Orpesa està arribant. Si les organitzacions, la cooperativa política com és Compromís, no adoptem a casa nostra les millores que volem traduir a l'àmbit públic de transparència i de participació, no estem fent el que realment estem anunciant que volem fer. Per tant, hem decidit que puga participar i està participant la gent del nostre entorn per a decidir els caps de llista i la resta de la llista en un procés de primàries que és modèlic i és molt positiu per a canviar la política y la forma de hacer política. El acto, que estuvo presidido por los responsables de Compromís en Oropesa, Josep Lluís Romero y José Luis Jimeno, además de afiliados, simpatizantes y vecinos, explicaron que la nueva sede está abierta a las opiniones y propuestas de toda la ciudadanía que así lo soliciten. A més, el que oferirem a tota Orpesa, la nostra seu electoral, per a fer exposicions, per a fer xerrades, per a fer presentacions de llibres, que ja tenim algunes encomanades, i el que volem és que aquest local sigui no només de Coalició Compromís, sinó que sigui de tota la vila d'Orpesa. El color naranja y una sonrisa presentes en Oropesa del Mar.